L'accés a l'espai fluvial del Tenes a Bigues i Riells del Fai estarà tancat a partir d'avui divendres. L'alcalde de Bigues i Riells, Joan Galiano, ha signat aquest divendres un decret que serà vigent fins que s'aixequi i que prohibeix tot l'accés a l'entorn fluvial del riu, ja sigui a peu o en vehicle. El decret és conseqüència de la massificació que s'està produint a l'espai, sobretot al llarg de les últimes setmanes i també per la situació de la pandèmia al poble de Riells del Fai. Però sí que és veritat que, degut sobretot al creixement del riu, aquest any que ha plogut molt, baixa molta aigua i la gent ho veu un lloc ideal per anar a banyar-se, tot i estar prohibit. En aquest cas, coincidint també amb la suspensió de la Festa Major de Riells del Fai per un cas positiu dintre del nucli, ens ha obligat a prendre aquesta decisió de també evitar l'accés a el que és la part del riu, perquè no tindria significat ni sentit haver d'anul·lar una Festa Major i permetre tindre una aglomeració de 200 o 300 persones en aquest àmbit. La mesura, segons el consistori, és complementària a les restriccions vigents des de 2015, quan es va prohibir el bany als gorgs del Tenes. Les noves restriccions s'apliquen a la zona dels gorgs de sota Sant Miquel del Fai. És per això que els accessos que es tallen són els de la zona de l'aparcament del restaurant La Pineda, el de la Masia de la Madella, el de l'antic camí de Sant Miquel del Fai i també des de la carretera BP-1432. Però en principi actuarem allà on se'ns està acumulant, que són els gorgs de Riells i fins a arribar a el que seria la Pedrera. En aquest recorregut del passeig fluvial és on estem detectant que hi ha aquestes aglomeracions. Per tant, ara de moment actuarem aquí. Si veiem que això se'ns desplaça una miqueta més avall, doncs llavors el que segurament farem de cara a la següent cap de setmana serà ampliar les mesures de restricció. L'Ajuntament vetllarà al llarg de tot el cap de setmana perquè aquestes restriccions es compleixin. Aprofitant que Riells del Fai havia de celebrar la Festa Major i s'ha suspès per un cas positiu de coronavirus, tant la policia local, que ja estava mobilitzada, com les persones que havien de treballar en el marc de la festa faran tasques de control al riu.